L'emblemàtic termòmetre Can Cotet de l'Avinguda Portal de l'Àngel ja torna a estar en funcionament. La rehabilitació d'aquest element singular de 22 metres de longitud l'ha dut a terme l'Institut de Paisatge Urbà i la Qualitat de Vida de l'Ajuntament amb la col·laboració de Cotet Òptics. Potser pel fet de pertànyer a una família de comerciants i també amb la visió que he obtingut aquests anys a Comèrtia o ara com a president de Barnacentre, estem molt i molt contents de poder mirar al carrer i veure lluir novament el termòmetre del Portal de l'Àngel. El termòmetre, que registra la temperatura de Barcelona des del 1956, ha estat guardonat amb la placa Petit Paisatge de Barcelona. D'ara endavant, Cotet Òptics es farà càrrec del manteniment d'aquest petit paisatge de la ciutat. Nosaltres necessitem que aquesta ciutat tingui un ordre, que estigui ordenada, preservar el paisatge urbà i al mateix temps això no es contradiu en determinats moments en ser innovadors, fer coses atrevides i fer-les a més ara amb modernitat de manera que hi hagi un estalvi energètic important i per tant que es facin les coses ben fetes. Durant la rehabilitació s'ha conservat l'estètica original del termòmetre i s'ha millorat la seva precisió mitjançant un sistema de medició més modern. Aquesta remodelació integral també afavoreix l'estalvi energètic.